caspós dels regidors de Joventut i de Governació, Isabel Gallego i Javier Igarza, respectivament, ha aconseguit abortar, de moment, un acte culturalment singular com és el de la flexió verbal, nascuda de la il·lusió popular d'un sector jove de la societat de Nieda, perquè mai, segons sembla, han tingut la curiositat de pegar una miradeta a la flexió on s'ofereix algunes coses de bon nivell, un ambient relaxat i veritablement estiuenc d'oci i de complement de les altres ofertes turístiques de la zona obertament. Costa d'entendre l'actitud dels regidors esmentats i suposadament de l'alcaldessa Kering. I per extensió de Pepa Font, responsable de Cultura. No és responsable de Cultura. Que alguna cosa hauria d'haver dit sobre l'assumpte, creient des de la nostra innocència cívica. Segons es diuen, des de la flexió verbal havien assumit el retall, en època de retalls, dels horaris, dels decibelis, del nombre de cadires, de les dimensions de l'escenari, i mantenir l'ordre públic i deixar la placeta neta com una patena, etc. Però no ha volgut tot això després de les diverses reunions amb tothom. L'esplada flamígera de l'àngel exterminador en forma de dils dels dos sexes, és a dir, un de cada sexe, ha expulsat la sensibilitat moderna, respectuosa i creativa del seu i nostre paradís. En aquesta plaça de Mariana Pineda hauria d'estar celebrant-se, com tots els agostos, des de fa 16 anys, el Festival Cultural de la Flexió Verbal. No obstant això, degut a la sobtada negació del permís des de l'Ajuntament de Dénia a 10 dies del començament del festival i amb tot preparat, amb l'excusa d'haver rebut queixes veïnals i donant-nos com a única alternativa un fulgurant exili a zones no adequades al plantejament de l'espectacle, ens veiem forçats a concentrar-nos per demanar que les places públiques no es tanquen a la cultura i a l'art. Reclamem els espais públics com aquest perquè la ciutadania a qui veritablement pertanyen puga fer ús d'ells per expressar les seues inquietuds artístiques. La flexió s'ha caracteritzat durant tots aquests anys tant pel seu caràcter cultural com pel seu esperit crític, mantenint sempre una voluntat de concòrdia i integració de tota la ciutadania. Entenem les molèsties que un acte cultural com el nostre puga generar a alguns veïns de la plaça Mariana Pineda i sabem que hem comès errors en alguna ocasió. Però volem deixar clar que no tots els veïns del barri pensen igual i que també molts d'ells ens recolzen. Volem deixar també clar que entenem les demandes d'aquest grup de veïns i intentarem arribar a solucions pactades. En aquest sentit, estiguérem oberts a negociar multitud d'aspectes organitzatius com el compromís d'haver acabat i desmuntat abans del tancament dels negocis hostalers, reduir el nombre de cadires i mida de l'escenari, complir escrupolosament qualsevol normativa que ens afectara, entre altres coses. I malgrat això, se'ns ha titllat d'inflexibles des de l'Ajuntament. Hem de dir que en realitat ens convocaren a una negociació prèviament negociada sense nosaltres, doncs l'Ajuntament ja havia promès als veïns disconformes la negació del permís per celebrar el festival. Per la nostra part, seguirem treballant perquè l'any que ve es puga celebrar la següent edició del festival amb normalitat, alegria i sobretot molt d'art. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta concentració.